You took mine, never you. Samsung té un poder d'influència molt, molt gran en quines són les condicions en aquestes fàbriques. No només pels contractes de comercialització, que ja imposen uns límits, no? Uns terminis d'entrega, uns preus que fa que el fabricant s'hagi d'ajustar i que això provoca més i més explotació a les plantilles. Alguns dels minerals imprescindibles per a la fabricació de la telefonia mòbil, com és el coltan, com és el cobalt, com és el tungstè, com és l'or, són expoliats, són saquejats, de forma sistemàtica a la República Democràtica del Congo, i aquesta explotació contribueix a finançar un conflicte que ja porta més de 2 dècades. La gent tenia una altra concepció als anys 90 de lo que significava la privacitat i qui podia mirar el tipus de comunicacions que tenien, i això s'ha anat desvirtuant i perdent pel camí. Si tu tens dades personalitzades de cada persona, dels seus hàbits, etc, etc, pots fer una publicitat molt més efectiva. L'any passat, per exemple, es van vendre 2.000 milions de telèfons mòbils. Pensa que la tassa de reposició que tenim en aquests moments és enorme, és molt gran. Tots tenint a casa, em sembla, en aquest primer món, no?, uns quants telèfons mòbils.